és terrible. Privat, i amb això no ho hauríem de publicar. Jo, si realment no volem que passi el de que dodes moro, això amb tots els meus respectes no ho hauríem de publicar. Home, nosaltres que fem aquestes enquestes. Jo no diré quina és la meva preferida. Com n'Antònia ja ho ha dit antes, jo no diré la meva preferida per no levantar sospetxes. I en Jaume l'altre dia me va ficar la bronca per telèfon, perquè vaig pujar una story d'un puesto super random i super normal a Palma, però molt guai, i m'ha dit, no etiquetis el puesto i tal i qual. Jo sóc anti-etiquetes perquè ja arriba un moment que està tot massificat i tots consumint xarxes i tot veiem una nova platja que ha pujat qualcú, i per tant, jo crec que si surt d'escaló del Moro, que ja no hi podem fer res, d'estrenc, de platja de Muro o de Formentor, ja no s'ha d'etiquetar res més. Hi ha platges que són maques, jo defens que Magaluf és molt maca, i la platja de Magaluf és molt maca, i això és una platja que hem d'animar la gent a anar, i la de Palma Nova també, és a dir, no m'entengueu malament, hi ha platges i platges que sí que hem de promocionar, però aquestes caletes que per recursos naturals, the environment, no poden tenir... hem d'anar alerta. No. Hem de tenir un pot de mirament. És una cosa que tothom s'hi hauria de mirar. Quina és la que més us agrada? Estrenc, tira cap a Campos, estrenc increïble, la ràpita increïble. Estic amb en James, aquesta zona. I Formentera, i pots anar amb pot, també, si vols anar amb pot, una monada. I les Illes Balears, és que Mallorca també, cada mes tira, tant una a Mallorca com la de Mallorca, a Eivissa, Formentera, tenim unes platges, uah, brutal. Illetes aquí, a Calvià, Illetes, és magnífic. I d'ahir això era el nostre objectiu, ja ni la millor ni la pitjor, sinó confirmar que tenim molt bones platges a les Illes.